Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. De dret al cor. Ja heu acabat les vacances, 15 dies sense veure'ns. Se us han fet llargs? No m'heu enyorat una miqueta? I ara? Hauríeu pogut marxar més dies. D'atacs del Xana, ni un. Vaja, unes vacances tranquil·les, Doncs sí, des que el Xana va trobar la manera de sortir del superordinador i introduir-se a internet, no hem tingut cap més notícia d'ell. I val més així, no? Jo no ho diria pas, del Xana no me'n fio ni un pèl. Per això he reprogramat el superescàner. D'ara endavant podrem saber on s'amaga el nostre enemic. Perfecte, Einstein, però d'això què en traurem? Mira, per començar, intentarem descobrir quines intencions té internet. Molt bé, d'aquesta manera el podrem anar a perseguir per neutralitzar-lo. Exactament. Però això de fer-vos entrar vosaltres a internet no és gens fàcil. De moment només podrem deduir els seus objectius. A veure... Sí! Ei, per si no hi penseu, hem de recollir els nous horaris abans de dinar. Au, va, anem. Ulric, un moment. Mira, he rumiat molt durant les vacances i ara t'he de dir una cosa important. Endavant, digues. Què espereu? Ja venim. Ja t'ho diré després, La Yumi t'ha de dir una cosa important? Què deu ser? No en tinc ni idea. Creus que et demanarà que et casis amb ella? Sí, això, i a tu et volia demanar que em fessis de padrí. Com que els dissabtes al matí no tindrem classes, els divendres... Podrem anar al cine. Què dius ara? Amb tu no penso pas anar al cine. Hola, Ulric! Saps que tornem a anar a la mateixa classe? Quina sort! Sí, ja. Sí, es tracta d'una qüestió de sort, però en aquest cas més aviat és de mala sort. Que graciós. Aprofita per riure ara que pots, estimar tot, perquè t'aviso que d'aquí una estona et posaràs a plorar. Que no sigui res, Ot? Que ho heu vist? Per què feu aquesta cara? Perquè tu t'han posat en una altra classe. Què dius? I si el Xan ataca, què farem sense ell? Amb la Yumi ja era prou complicat. Però ara amb dos fora de la classe no ens podrem organitzar. Però el més greu de tot és que ara no podré copiar de vosaltres i les meves notes cauran en picat. Bé, a grans mals, grans remeis. Què vols fer? Jugar-me el tot per tot. Molt bé, mentre ell juga anem a dinar. Escolta, què era allò que em volies dir? Et volia Hola, dir Yumi. que... Quina alegria tornar-te a veure. Han anat bé les vacances? Ja t'ho explicaré, M'ha de deixar parlar amb ell. És una qüestió de vida o mort. Ho sento, Ot. El senyor Delma no pot atendre els alumnes aquest matí. No he vingut com a alumne, sinó com a amic. Amic? Jo sóc amic de la seva filla. Ha passat una cosa molt greu i n'he de parlar amb el director, d'home a home. Bé, ho intentaré. Disculpi, però l'Ot de la Ròbia diu que vol parlar amb vostè. Visca! En Jim vol formar un equip de bàsquet aquest any. Es veu que va ser professional. Però d'això s'estima més no parlar-ne. Va, què volies dir-me? Hola. Hiroki, i ara què vols? Només et volia saludar. Que no em vols presentar? No! Calma, Jo sí que et presentaré el meu nou amic, en Johnny. Escolta, Hiroki, encara que hagis entrat a la secundària, no cal que em segueixis per tot arreu, I tu vigila, perquè si no xerraré que tornes tard. Oh! Quin pal de nen! La teva germana és molt guapa.
Ja hi què més? Segons vostè, la meva Elisabet té un problema. Sí, senyor, quan li han dit que aquest any no aniríem a la mateixa classe, s'ha posat histèrica. Vaja. Doncs ja veig que li hauré de fer entendre perquè ara no podem fer modificacions. Perdoni que el contradigui, senyor director, però si em posa a la seva classe, aquest problema es resoldrà instantàniament. És impossible. Ara seria massa complicat canviar la composició de les classes. I a més, el senyor Morales va deixar molt clar que l'Stern, en Belpois i vostè havien d'anar separats. En Jim? Per què? Jo no ho sé, això. Pregunti-li. Fantàstic! El superescàner ha localitzat el Shanna! Me'n vaig a la fàbrica. He de continuar investigant. Espera, que vinc amb tu. Doncs bé, el que et volia dir és que durant el curs passat nosaltres... Ulrich! Ara que arribo jo, tu te'n vas? Per què? Sí. Ui! Jim, què puc passar? Com sempre, quan el necessites, no el trobes. Qui ho diria, Va, aquí no ens molestarà ningú. Digues, t'escolto. Bé, penso que tots dos no acabem d'aclarir-nos. No? Tan aviat sortim com ho deixem. Un dia està gelós tu i l'altre jo. Per això penso que hem de deixar clara la nostra relació. Només serem amics i prou. Ostres, Què passa, Jeremy? no estem sols. El Shan ha enviat un munt de monstres al 5è sector. Deu haver notat que l'hem localitzat. És possible. Però amb quina intenció ha concentrat les seves tropes? Vaig a la sala dels escàners. Molt bé, avisaré els altres. Però què significa això d'amics i prou? Està molt clar. Sí, esclar, només amics i prou. Fantàstic. Perfecte. Jeremy. Molt bé, fantàstic, perfecte. No, vull dir, sí, ja venim. Jim Morales, disco, pel·lícula, cerca. Ja et tinc! Paco, el rei de la disco. Ara ja entenc per què t'estimes més no parlar-ne, Jim Morales. Aquest paio té un estil inimitable, però en canvi es pot copiar en un CD. Digui? Sí, ja vinc. Jim, justament et volia veure. Ah, sí? Què m'has de preguntar? T'agrada la música disco? I tant! Més que agradar-me, m'encanta! I quan era jove ballava molt bé. Ja ho crec, ja. Quin estil. Et deu sonar la pel·lícula Paco, el rei de la disco. No l'he vist mai. Ah, no? Mira que és boníssima. Li volia deixar el professor d'art per la seva classe. Estic segur que aquell rave no és digne d'un cinefòrum. Oh, senyal que l'has vist, doncs. Sí, no. Vull dir que m'estimo més no parlar-ne. Doncs deixem-ho. Però em sembla que em faré del cinefòrum perquè estaré molt sol ara que els meus amics estan en una altra classe. No sé si has entès la indirecta. Ei, porta això cap aquí. Quines cares! Què us passa, nois? Hi ha algun problema? No, no hi ha cap problema. Som molt bons amics. Ah, doncs me n'alegro. Cap als escàners. La Elita ja hi és. Ja era hora. Els altres ja t'estan esperant. Transfereixo l'at. Escanejo l'at. Virtualització.
Per què has tardat tant? Em sembla que tinc la manera de tornar a la vostra classe. Sí? Quina és? És ben fàcil. Li he fet xantatge en Jim. Xantatge? Però amb què? Sé una cosa de la seva joventut. D'aquelles que diu que s'estima més no parlar-ne. Escolta, Hot, el xantatge no mola gens. Ah, sí que t'has tornat prim mirat, noi. El fi justifica els mitjans, no? No. No. D'acord, moltes gràcies, nois. Veig que ja us està bé no tenir-me a la classe. Bé, ja som al final del sector. D'acord. Prepareu-vos que entraré la contrasenya Cipió. Sistema holosfèric connectat. Bé, on són tots els monstres? I ara, que estrany. Són en una sala que hi ha sota els vostres peus. Encara no la coneixia. No hi hem estat mai. Però... què hi fan tots allà? Com vols que ho sàpiga jo? Sou vosaltres els que esteu aquí. Mireu, en comptes de xerrar, aneu cap a aquella sala. S'hi pot arribar des d'aquí? No, s'hi accedeix per la volta celeste. Afanyeu-vos! Penseu que heu de desactivar el compte enrere, perquè si no, tornareu aquí més aviat del que voldríeu. Teniu pocs minuts per trobar la clau. Clau a la vista. Pensava que estava més en forma. Ja hi vaig jo. Cinc, 4, 3, 2, 1. 0! Bravo, Aelita! Val més que vingueu tots aquí de seguida. Agafa't! Definitivament no estàs en forma, eh? Doncs mira que tu. Ja hi has parlat? Calla, home. Jeremy, som a l'ascensor. Molt bé. Cada vegada hi ha més monstres a la sala misteriosa. Això no em fa gens de gràcia. Ja hi som, Jeremy. Ara on hem d'anar per estovar uns quants monstres? Cap al pol sud de la volta celeste. Allà hi ha l'entrada de la sala. Els vehicles, sisplau. Ja va. Ei, en aquella sala potser celebren el ball anual dels monstres, perquè fins ara no n'hem vist cap. Sí, però mira l'aire. Això és tenir punteria. Sí que estic en forma. Ah! Però què dius, si l'he tocat jo? Què? Ara no és hora de competir, nois. Va, vinga.
Aelita! És aquí? Veieu l'entrada? És impossible no veure-la. Doncs va, cap dins. I vosaltres dos, nois? La Yumi i l'Aelita ja han entrat al passadís. Ja ho sé, i si l'Ot estigués més en forma, segur que allà hi seríem també. I si aquest monstre parés de moure's només un segon? Ah! D'acord, no cal que m'ho diguis. Et carregaré unes quantes fletxes làser. Ja en tens aquí! I ara sabràs el que és bo, manta! Iuhu! Quin cas. Ja les tens carregades. Guai! Ulrich! Ara! Oh! Ha estat bé. L'Ot i l'Ulrich ja són al passadís. Per fi, ara podrem activar el mecanisme i entrar. Hola, com esteu, noies? Impacients. Jeremy, crec que ja hi som. Ja veieu els monstres? Què fan? Disparen contra una bola blava. Si el Shanna la vol destruir, segur que és important. Va, vinga, ataquem els garbats! Bé, endavant. Jo buscaré més informació sobre l'esfera. Jo m'encarrego d'aquests dos. Aneu cap a l'esfera. Yumi! No hi pensis! Ara concentra't en els monstres! Ei, això no és estar en forma, sinó en megaforma! Ah! Super Sprint! És increïble! Escolta, Ulrich, feu-ho com vulgueu, però heu d'impedir que els rampants destrueixin aquesta esfera. Per què? Perquè allà hi ha el cor de l'Ioko. Des d'allà s'accedeix als programes principals del món virtual. Si els monstres la destrueixen, l'Ioko s'acabarà per sempre. Afanyeu-vos, l'esfera només té 2 capes de protecció, i la primera acaba de saltar. Aelita, ara et toca actuar. Per què li dius? Ella no pot fer res. No?
fet, l'Elita? L'Elita ha desenvolupat nous poders durant les vacances i és perfectament capaç de lluitar com vosaltres. Jeremy, has vist això? Oh, no! S'ha desvirtualitzat! Doncs així ja... Exacte. Oh, no m'ho puc creure. Què passa? Vinga, correu! Saps que per culpa teva ha estat a punt de tenir un atac de cor? Em podeu explicar què ha passat? Es veu que, encara que l'Elita perdi tots els punts de vida, no desapareixerà per sempre. Ah, no? Què ho fa? És ben senzill. No entenc com és que no se m'ha acudit abans. Des que vas recuperar la teva memòria humana, ets exactament igual que nosaltres. Ja no necessitem el codi terra per fer-te tornar. Ens anirà molt bé ara que el Shanna vol destruir l'Ioko per impedir que el puguem localitzar a internet. Benvinguda, doncs. Des d'ara ets una guerrera de l'Ioko com nosaltres. Amics? Només això? Sí. Oh, i tu què li has dit? Li he dit, molt bé, fantàstic. Molt bé, fantàstic? No hi ha qui us entengui a vosaltres. Esteu com una regadora. On vas? A veure en Jim. Ah, sí? Vigila, company. De vegades el tret surt per la culata. Ja pots vigilar, tu, eh? Si has vingut a fer-me xantatge, t'aconsello que t'ho repensis. T'aviso que els que han provat d'aprofitar-se de mi sempre se n'han acabat penedint. Té, això del xantatge no mola gens. Perdona'm, Jim. Ot! Tot això ho has fet per estar amb els teus amics? Home, viure en un internat és difícil i sense els amics. Ja miraré si ho puc arreglar. De debò? Que bé, gràcies, Jim. Com t'enrotlles? Home, pensa que jo també he sigut jove, noi. Ah, sí? I quina cara feies? Tenia els cabells rossos i arrissats i m'estimo més no parlar-ne. Au, va, ves!